Hola, soc la Mireia Ridao de l'Escola Badruna Girona i he fet el meu treball de recerca sobre la publicitat subliminal. Pel que fa a la pregunta inicial sobre la que he construït tot el meu treball és si aquest tipus de publicitat és eficaç o no. També m'he marcat l'objectiu de crear un contingut publicitari que contingués un missatge subliminal, és a dir, un missatge ocult. Primer cal entendre què és la publicitat subliminal. Són totes aquelles accions publicitàries que emeten estímuls que l'individu no percep de manera conscient a primera vista i que sense saber-ho actuen sobre el seu inconscient. Quant a la metodologia, s'ha basat a fer una recerca de coneixements sobre publicitat, concretament la subliminal, i sobre els logotips que he exposat a la part teòrica. Pel que fa a la part pràctica, he creat un logotip d'una marca de gominoles que contingués un missatge ocult. En el meu cas vaig triar que seria una cara somrient. Un cop dissenyat aquest logotip, el vaig presentar en una enquesta, comparant-lo amb altres logotips de marques de gominoles per veure quins efectes tenia sobre els consumidors. Mitjançant l'anàlisi d'aquestes enquestes i els seus resultats vaig poder treure unes conclusions. Un cop acabat el treball, puc dir que he complert amb l'objectiu de dissenyar un logotip subliminal perquè aquest element ocult, la cara somrient, va passar desapercebuda per la gran immensa majoria dels enquestats que no van respondre que l'havien vist. Pel que fa a la pregunta inicial, és eficaç la publicitat subliminal? Doncs veient els resultats de l'enquesta i veient que en les dues preguntes, quan es preguntava sobre la capacitat de cridar l'atenció o de despertar ganes de menjar gominoles, el meu logotip va ser un dels 3 més votats, demostra que com que n'hi ha altres amb millors resultats, la publicitat subliminal no és una tècnica màgica. És a dir, sí, és eficaç, però com altres tècniques de la publicitat és capaç d'incentivar els consumidors a comprar, però no és capaç de manipular-los i fer-los actuar en contra de la seva voluntat, quan sovint s'afirma quan es parla de publicitat subliminal. Un cop acabat el treball de recerca, puc dir que he adquirit coneixements molt interessants sobre tot el món de la publicitat a l'empresa. També he après a crear un contingut publicitari amb la creació del logotip i finalment aquest treball també m'ha aportat més capacitat d'investigació, de recerca i de creativitat.